espero que sigueu molt feliços i que dure per anys i anys. Lo millor, la mama te desitja lo millor, que el Senyor te beneïsca. Molta felicitat en companyia de la teua dona. A mi m'agradaria que siguis molt feliç. Els mal ratos, bona cara i avant en totes, no n'hi ha més. Gràcies per donar-me aquesta oportunitat. De ser un privilegiat el poder compartir aquesta vida amb tu. Perquè jo vull caminar amb tu tota la meva vida. Baix el sol i baix la pluja. Sí, per mi vull el millor en esta vida, mucho más 10 vegades més. Que seguisquen igual que hasta ara, que ja portem molts anys i els anà molt bé. I que siguin molt feliç. I que estan molt guapos.